Em fa molta il·lusió ser aquí avui per presentar-vos breument un dels meus temes de recerca actuals, que és l'estudi d'un recull geogràfic llatí conegut com un Flos Sanctorum. És un manuscrit que va ser copiat per la Catedral de Barcelona mitjan del segle XIV. El Flos o el Flores Sanctorum és el nom amb el que s'acostuma a conèixer la llegenda àurea de Jaume de Voràgina i les seves traduccions a les llengües vulgars a la península Ibèrica. Es tracta d'una recerca que estic fent, com bé ha dit l'Isaac, com a part del meu contracte postdoctoral Margarita Sales a la Universitat Autònoma de Barcelona i també com a membre externa del projecte internacional Carolingian Culture in Septimània en Catalunya, al que també participa l'Isaac, dirigit per Matthias Tischler a la Universitat Autònoma i Walter Pohl a l'Acadèmia Austríaca de les Ciències de Viena. Però, de fet, l'interès pels manuscrits geogràfics em ve d'una mica més lluny, de la meva tesi doctoral, que vaig defensar el 2021 a l'École des Chartes de París i que vaig dedicar a l'estudi a l'edició d'un recull geogràfic carolingi de l'entorn d'Ingmar de Reims. El que faré, com que es tracta d'un seminari de caire general sobre l'edat mitjana, serà posar l'accent potser no tant o no només en les particularitats d'aquest recull en concret, sinó abordar-ho des d'una perspectiva més àmplia, per tal de mirar d'entendre també la naturalesa i les característiques principals dels reculls geogràfics llatins a Catalunya durant l'edat mitjana i així espero també potser despertar-vos l'interès per l'estudi d'aquest tipus de fonts. I per això, primer de tot, m'agradaria posar-vos una mica en context, perquè l'estudi dels reculls manuscrits és una perspectiva relativament nova en la geografia, ja que en aquesta disciplina, durant segles, el que interessava als estudiosos eren sobretot els sants i les seves vides, però no tant els reculls que les contenien. A poc, sobretot a partir de finals del segle XIX i ja als inicis del XX, es va anar posant més èmfasi en els textos geogràfics, en les diferents versions en què circulen i també en com els diferents textos sobre un mateix sant constitueixen el que s'anomena el dossier geogràfic. De fet, això és el que va donar origen a principis del segle XX i per part dels monjos volandistes, jesuïtes belgues, el naixement de la Biblioteca Hagiogràfica Latina, que és el sistema de classificació dels textos geogràfics llatins. Un sistema que, malgrat les seves imperfeccions, encara avui és el sistema de referència de classificació dels textos geogràfics. No ha estat fins a les últimes dècades que els estudis geogràfics s'han anat orientant progressivament cap a l'estudi dels manuscrits, en particular dels reculls, ja que els textos geogràfics, com que generalment són breus, en la gran majoria de casos no s'han conservat aïllats, sinó dins de col·leccions més grans. La inauguració d'aquesta nova perspectiva de recerca en la geografia llatina la devem en molt bona mesura a Guy Philippard, un historiador belga que als anys 70 va fer la seva tesi doctoral sobre els reculls geogràfics llatins i com a resultat va publicar una obra que es considera fundacional, Les légendes latins et autres manuscrits géographiques. Des d'aleshores s'han succeït diversos estudis de cas que han contribuït de manera decisiva al desenvolupament d'aquest camp de recerca. A poc ja no és només la circulació dels textos el que interessa, sinó també el context en què es transmeten dins dels manuscrits, i això vol dir, per exemple, el sistema d'organització i de jerarquia dels textos, els títols que reben, la disposició del text en la pàgina, les traces d'ús que pot tenir el manuscrit, etc. En definitiva, es tracta d'estudiar el manuscrit com a objecte d'estudi pròpiament dit per ell mateix, i no pas com un simple receptacle de textos. Això és interessant perquè permet, sobretot, d'entendre molt millor com circulaven els textos geogràfics i quin ús se'n feia. És a dir, quin paper tenien els textos i els manuscrits geogràfics en la societat medieval i, sobretot, en les comunitats eclesiàstiques, que és, naturalment, on més es llegien, es copiaven i on més circulaven. Aquesta tasca d'estudi dels reculls geogràfics ha estat facilitada sobretot per la publicació regular al llarg del segle XX i per part també dels monjos volandistes de catàlegs de manuscrits geogràfics conservats en les principals biblioteques i arxius europeus. I això, a més, a finals dels anys 90 s'ha concretat en un parell de bases en línia, de dades en línia que teniu aquí a la diapositiva.
Tot això ha facilitat moltíssim la tasca dels investigadors en geografia i fa que ara sigui un moment particularment propici per treballar sobre els reculls manuscrits, perquè no solament hi ha treballs de referència que senten les bases de la disciplina, sinó que, a més, doncs hi ha les eines adequades, tant des del punt de vista dels catàlegs com de l'accés als manuscrits, ja que hi ha hagut grans campanyes de digitalització arreu d'Europa. Ara bé, no tot arreu disposem de les mateixes eines. Desgraciadament, la península Ibèrica, com a zona perifèrica, va quedar al marge dels catàlegs dels volandistes. I, a més, la falta de recursos en general fa que hi hagi moltes biblioteques i arxius, doncs, sobretot de les comunitats eclesiàstiques, que encara no disposin de bons catàlegs ni de digitalitzacions dels seus fons. I que, per tant, doncs, molts manuscrits encara siguin molt desconeguts i de difícil accés per als investigadors, sobretot per als investigadors de fora. Malgrat aquestes dificultats, però, això també vol dir que és un terreny quasi verge per explorar i que les tasques de recerca doncs, són encara més necessàries que mai. Aquest panorama s'aplica naturalment també a Catalunya i la situació de Catalunya és interessant perquè Catalunya, com a zona fronterera entre el món cristià i el món musulmà durant bona part de l'edat mitjana, va ser un espai particularment ric per la producció i la transmissió de textos geogràfics. Per d'altra banda, els primers sondejos sobre els reculls geogràfics llatins semblen apuntar que, tret d'algunes excepcions aïllades, els reculls geogràfics llatins medievals purs, el que anomenaríem llegendaris o passionaris, a Catalunya s'han conservat molt fragmentàriament. L'estudi d'aquests fragments és important i molt útil per la reconstrucció de la història dels textos que s'hi conserven, però no permet d'estudiar gairebé aquestes col·leccions com a conjunt, perquè de cada recull en conservem potser un fragment d'un full o com a molt de 2 o 3, i per tant és extremadament difícil de fer-nos una idea de quina era l'extensió i l'organització general a gran escala d'aquest tipus de manuscrits. I, evidentment, ja és del tot impossible intentar esbrinar a partir d'això quina era la seva composició exacta. Per això, per estudiar els reculls geogràfics a Catalunya durant l'edat mitjana, cal recórrer a altres tipus de fonts que han estat tradicionalment més negligides pels investigadors en geografia. Aquestes són principalment, primer de tot, els reculls de lectures litúrgiques, sobretot els leccionaris de l'ofici i els breviaris. Aquest tipus de manuscrits generalment no interessa massa als investigadors perquè els textos geogràfics hi són sovint incomplets, perquè en la seva forma original serien massa llargs per fer-se servir a la litúrgia i llavors s'escurcen. El segon tipus de manuscrits que ens poden interessar són els reculls geogràfics d'autor, entre els quals hi trobem sobretot la llegenda àuria de Jaume de Voràgine, que és el principal representant. I aquí no em refereixo a estudiar pròpiament aquests reculls d'autor per ells mateixos, perquè aquest tipus d'obres es transmet generalment sempre com a conjunt, com a unitat, com una única obra, i per tant escapa a les característiques pròpies i més mòbils dels reculls geogràfics. Però en alguns casos, els reculls de la llegenda àuria o aquests tipus de reculls d'autor es complementaven amb altres textos de sants que no eren representats en el recull original, i aquests sants textos són variables segons el manuscrit i sí que segueixen més la lògica de les col·leccions geogràfiques tradicionals. I bé, és justament d'un d'aquests reculls que us vull parlar, com ja us he presentat a l'inici, que és el Còdex 105 de l'Arxiu Capitular de Barcelona. Com veieu, es tracta d'un manuscrit de relativament grans dimensions, de 36 centímetres d'alt per 25 i mig de llarg, i amb una aparença bastant cuidada. Està copiat per una sola mà i amb una disposició del text a la pàgina bastant homogènia, i tenim la sort de poder-lo datar i situar amb força precisió perquè al principi té una nota de donació que ens dona uns quants detalls preciosos sobre l'origen i la destinació d'aquest manuscrit. Aquí teniu una imatge de la nota i una transcripció. La nota data del dia 6 abans de les calendes d'octubre, és a dir, del 26 de setembre de l'any 1360,
Per tant, suposem que el manuscrit es devia copiar poc abans. El text més antic, més modern que hi ha en el manuscrit data del 1339. Aquesta nota està feta pel comanditari del manuscrit, un tal Guillem de Montells, i en la nota expressa que dona aquest recull a la catedral de Barcelona, d'on ell mateix és beneficiat. I ho fa per tal que els clergues de la catedral puguin llegir-lo i estudiar-lo. També diu que el manuscrit s'ha de conservar en un indret visible de l'església i dona com a exemple el cor o la trona. Sobre la seva funció i la localització del manuscrit, és important entendre que aquest tipus de llibre, el Flor Sanctorum, no és un llibre destinat en principi a una funció litúrgica, ja que els textos de Jaume de Voràgine són generalment força llargs i estan pensats com a treball d'erudició per servir de base a la predicació. De fet, fent una ullada ràpida al manuscrit, doncs podem confirmar que no sembla tenir cap vocació litúrgica. El mòdul d'escriptura, bé, aquí a la foto no s'aprecia perquè l'escala no és la mateixa, però el mòdul d'escriptura és relativament petit, amb trets cursius, i a més els textos estan farcits d'abreviatures, la qual cosa no és gens habitual en els manuscrits litúrgics, que com que els manuscrits litúrgics s'han de llegir en veu alta a l'interior de l'església, que és un lloc més aviat fosc, doncs solen tenir la lletra grossa i molt poques abreviatures. A més, tot i que els textos estan ordenats per Circulomani, és a dir, segons l'ordre litúrgic de la commemoració dels sants al calendari, la data de commemoració dels sants no és mai indicada al títol i els textos tampoc estan dividits en lliçons, com sí que passa sistemàticament en els reculls litúrgics. No hi estan d'entrada i tampoc hi han estat posteriorment, diguéssim. Per tant, tant la forma com el contingut no deixen massa marge al dubte que no ens trobem davant d'un manuscrit litúrgic. El fet que Guillem de Montells demani que el manuscrit s'hagi de conservar en un indret visible de l'Església no és, doncs, per tenir-lo a mà en les lectures litúrgiques. Aquesta és una qüestió que ha examinat recentment Josep Antoni Iglesias en un article dedicat a l'estudi del fons manuscrit de la Catedral de Barcelona durant l'Edat Mitjana, un article que es va publicar el 2020, i la hipòtesi que formula el professor Iglesias és que el lloc que suggereix Guillem de Montells sembla que s'explica més per una qüestió de donar importància i visibilitat al manuscrit, ja que en aquesta època es creu que la Catedral de Barcelona encara no posseïa cap sala específicament reservada per la funció de biblioteca. Bé, no sabem del cert on es va acabar conservant específicament el manuscrit des que va arribar a la Catedral de Barcelona el 1360, però sí que sembla que no en va sortir mai, o que si en va sortir hi va tornar, ja que encara s'hi conserva. Tenim diverses notícies del manuscrit des de l'època moderna i fins als nostres dies. Pel que fa als catàlegs i inventaris, el còdex apareix descrit primer a l'Inventari dels Manuscrits de la Catedral de Barcelona, fet per Jaume Caresmar del segle XVIII, i també, molt més recentment, el catàleg de l'Arxiu Capitular del 2005, en una notícia feta per Àngel Fàbrega Grau, que aleshores era arxiver de la Catedral. Totes dues obres són inèdites, tot i que és veritat que la notícia d'Àngel Fàbrega Grau es va publicar el 2022 a l'últim número de la revista Scrinium de l'Arxiu Capitular. De tota manera, si bé les dues ofereixen un examen codicològic bastant complet, en cap de les dues notícies s'ofereix una descripció completa i acurada amb la identificació dels textos del contingut del manuscrit. Des de l'època moderna i fins als nostres dies, a més, diversos estudiosos s'han interessat o han parlat del manuscrit, com per exemple a l'època moderna Enrique Flores o Jaume Villanueva en les seves obres monumentals respectives sobre el patrimoni manuscrit religiós, o ja molt més recentment podríem citar exemples com Martí Aurell, Josep Antoni Iglesias, com he mencionat, Matías Tisler i el seu equip, del que formo part, o Fernand Pelú. Tots aquests investigadors s'han interessat per algun dels seus textos o per algun aspecte concret del manuscrit, de manera que no es pot dir que el recull fos desconegut o hagués estat oblidat del tot. Fa molts segles que els seus textos interessen, sobretot als investigadors locals, per raons òbvies i de facilitat d'accés, però en canvi el recull no ha estat mai com a conjunt.
I, de fet, tampoc ha estat tingut en compte ni en les principals bases de dades en geografia, evidentment, com he dit, perquè han escapat als catàlegs dels volandistes, ni tampoc en cap dels principals estudis internacionals sobre la llegenda àuria, cosa que s'explica també fàcilment per les dificultats d'accés tant al catàleg com al manuscrit mateix. Bé, centrant-nos ja pròpiament en la col·lecció, es tracta, com he dit, d'una llegenda àuria suplementada amb altres textos. He de dir que era relativament habitual que els manuscrits de la llegenda àuria es completessin amb altres textos de sants que no estaven representats a la col·lecció original. Generalment es tracta de sants locals per tal d'adaptar cada còpia a l'àrea geogràfica a la que pertany el manuscrit. I això és exactament el que trobem aquí. En aquest cas, la proporció de textos afegits és particularment remarcable. N'hi ha 70, la qual cosa representa més o menys un 20% del total de textos del recull. És una proporció bastant elevada. És sobretot en aquests textos que em centraré avui i en els que m'he centrat en la meva recerca, perquè constitueixen, de fet, el principal punt d'interès de la col·lecció. És a dir, són els que la fan única i també els que permeten d'estudiar veritablement la circulació dels textos geogràfics i la configuració d'aquest tipus de reculls a Catalunya a l'edat mitjana. Pel que fa a la llegenda àuria, que constitueix el nucli de la col·lecció, si bé no serà el meu focus de la presentació d'avui, només per parlar-ne breument, cal dir que hi és copiada sencera i que no sembla presentar grans diferències textuals amb altres testimonis copiats a Catalunya més o menys a la mateixa època. Tampoc sembla que el recull original s'hagi modificat de cap manera en particular. Passant ja als textos afegits, quines són les seves principals característiques en general? Doncs, primer de tot, com he dit, que no busquen completar o substituir dossiers geogràfics ja existents a la llegenda àuria, sinó afegir nous sants o festes que són absents de l'obra de Jaume de Voragine. És a dir, per exemple, que no trobem cap text sobre Sant Agnès o sobre Sant Àgata no vol dir que sigui perquè aquests textos no circulaven a aquesta època a Catalunya, que sabem que hi circulaven, o perquè no interessessin, que sabem que interessaven, perquè són les santes més importants del santoral, sinó perquè senzillament aquests textos ja es troben a l'obra original de Jaume de Voragine. El recull original condiciona, per tant, el corpus de textos afegits. I això és una cosa molt important a tenir en compte quan estudiem aquest recull i aquest tipus de reculls. La segona característica és que, com seria d'esperar, els sants locals hi estan molt ben representats, constitueixen més d'un 40% dels textos afegits i, per tant, bé, doncs això també seria més o menys el que esperaríem. I, finalment, l'últim tret que crida l'atenció és que la gran majoria d'aquests textos afegits són textos molt antics respecte a l'època de còpia del manuscrit, que, com he dit, és del segle XIV. Però fins i tot també respecte a la llegenda àuria mateixa, que és del segle XIII, ja que la gran majoria de textos que hi trobem són de l'antiguitat tardana o de l'alta edat mitjana. Això tampoc ens hauria de sorprendre excessivament perquè, i això és important, en general els reculls geogràfics són molt conservadors, és a dir, costa molt introduir tant sants com textos nous, a no ser que siguin lleugeres reescriptures a les noves col·leccions que es copien, i aquí en tenim un reflex inqüestionable. Però sí que és veritat que aquest conservadorisme sí que serveix per confirmar que aquest recull i que els reculls d'aquest tipus, malgrat ser molt tardans, ens poden permetre, sempre amb una certa prudència, esclar, ens poden permetre d'estudiar la circulació de col·leccions i de textos que poden ser molt més antics. I això és particularment en un panorama com el català, en què els reculls geogràfics, com he dit, s'han conservat tan malament. Bé, si desglossem tots aquests textos afegits segons per la procedència dels sants, classificant-los de major a menor proximitat geogràfica, primer de tot podem identificar un grup de 7 sants catalans. D'aquests 7 sants catalans, 3, és a dir, gairebé la meitat, són de Barcelona. Es tracta, primer de tot, d'Eulàlia, aquí està consagrada justament la catedral de Barcelona juntament amb la Santa Creu, també de Sant Cugat i finalment de Sant Oleguer.
Cal dir que Eulàlia i Oleguer són, a més, gairebé els dos únics sants del recull pels quals tenim més d'un text. El recull té, doncs, com veieu, un caràcter marcadament barceloní. Bé, comencem per Eulàlia. Eulàlia és una figura llegendària que sorgeix als inicis de l'edat mitjana a partir de Santa Eulàlia de Mèrida, és un doble. El seu dossier, de fet, l'ha estudiat recentment a Fernand Pelou de la Universitat de Tolosa, que li va dedicar un seminari a l'École Pratique l'any passat. Segons la llegenda, Eulàlia és una jove que molt martiritzada durant les persecucions de Dioclecià i bé, el seu culte és molt arrelat a Barcelona, com a mínim des de l'època carolíngia. Aquí tenim una passió, que és la seva passió més coneguda i que és la versió que circula en la col·lecció que es coneix com a Passionari hispànic. I aquesta passió està seguida dels relats de la primera i la segona translació de les relíquies. Tots tres textos es troben junts a la data del dies natalis, és a dir, de la data de la mort, la data de commemoració de la Santa, que és el 12 de febrer. Un petit apunt sobre el passionari hispànic que us acabo de parlar, anomenat passionari hispànic, pels que no us dediqueu a la geografia, doncs és una col·lecció que està testada en diversos manuscrits ibèrics, però també del sud de França a partir del segle IX. I bé, es tracta d'una col·lecció de passions geogràfiques entre les quals figuren molts sants hispànics. I d'aquí el nom que li va donar el seu primer editor, que era Àngel Fàbrega Grau. Bé, això pel que fa a Eulàlia. El segon sant, Oleguer, és un sant força diferent d'Eulàlia. D'entrada, és considerablement més tardà, és del segle XII, i és una figura històricament atestada, ja que va ser bisbe de Barcelona i arquebisbe de Tarragona. En canvi, és força menys conegut com a sant, i els textos del seu dossier geogràfic semblen haver tingut una difusió molt limitada i molt local. En aquest manuscrit hi trobem una vita i un recull de miracles post-mortem, pels quals aquest és l'únic testimoni medieval conegut. De fet, tot aquest dossier ja fa temps que suscita l'interès dels investigadors i a final dels anys 90 Martí Aurell el va editar i el va estudiar basant-se sobretot en aquest manuscrit. I el tercer sant barceloní, Cugat. Cugat també és un màrtir de l'antiguitat tardana com Eulàlia, i aquí també tenim la seva passió, la versió de la seva passió més famosa, que també és la versió que circula al Passionari hispànic. En quant als altres sants catalans, tenim dues vitae de dos altres bisbes, en aquest cas d'Urgell, que són Ot, que va ser contemporani d'Oleguer de Barcelona, i Ermengol, que és una mica anterior, del segle XI. Tots dos són sants que tenen un culte local i molt limitat, i aquests textos també són textos molt poc difosos en la tradició manuscrita. I la seva presència aquí s'entén per la proximitat en el context català. Després tenim també Fructuós de Tarragona, pel que trobem també la versió de la seva passió més difosa, que és altre cop la passió del Passionari hispànic. I l'últim sant català que trobem és Feliu de Girona. Feliu de Girona és també un màrtir de l'antiguitat tardana i que té una passió que també circula al Passionari hispànic, la seva passió més coneguda. Però aquí no és aquesta passió la que trobem, sinó un text molt més breu. De fet, no és una passió, sinó que és una notícia de martirologi històric, i més concretament del martirologi de Do de Viena, que és el martirologi més ben atestat a Catalunya a l'edat mitjana. Això pot sorprendre a primer cop d'ull, però com us explicaré de seguida, aquesta no és ni de bon tros l'única notícia del martirologi de Do que trobem al recull, sinó que n'hi ha més d'una vintena més. Ara bé, aquesta vintena de sants són sants, gairebé tots, de caràcter més universal i d'un origen llunyà. Són sobretot sants romans i orientals, ja que pels sants més propers en aquest recull trobem quasi sempre textos geogràfics més locals i també més desenvolupats, com hem vist una mica ja. Doncs el que ens podríem preguntar és per què trobem aquí el martirologi de Do per Feliu de Girona. Sembla difícil de pensar que el compilador no tingués la seva passió a disposició, ja que, com hem vist, com hem començat a veure, el recull hi ha moltes passions del Passionari hispànic i una versió de la passió de Feliu de Girona circulava dins del Passionari hispànic. Una possible explicació és que en la tradició geogràfica Feliu és company de Cugat de Barcelona i de fet apareix a la passió d'aquest últim. I com hem vist, la passió de Cugat de Barcelona sí que apareix al recull.
És possible, doncs, que el compilador decidís estalviar-se el text complet de Sant Feliu perquè pensés que potser ja estava suficientment representat al recull. És una possible hipòtesi. Aquests 7 sants catalans hi podríem afegir 3 grups de sants més que, tot i no ser específicament d'origen català, els textos que trobem aquí, el culte que representen, sí que ho són. Es tracta de Tecla d'Iconi, Afra d'Augsburg i Justí Pastor d'Alcalà d'Henares. La primera, Tecla, és una de les primeres màrtirs cristianes, companya de Pau de Tars. Les relíquies del seu braç van ser traslladades d'Armènia a Catalunya, primer a Sant Cugat i després a Tarragona, pels vols del 1320, pocs anys abans de la còpia d'aquest manuscrit. El que trobem aquí és una versió de la seva passió que incorpora el relat de translació de les seves relíquies. És una versió que sembla d'origen català pel que explica, però també perquè no està testada fora de Catalunya. La segona, Afra d'Augsburg, és una santa que, segons la tradició geogràfica, era una prostituta que va ser convertida pel bisbe Sant Narcís de Girona, i el text que trobem aquí no és pas el de la Passió, sinó un relat que parla específicament sobre la seva conversió per Sant Narcís. Aquest text l'he pogut identificar i, de fet, és un extret del sermó de l'abat Oliba dedicat a Sant Narcís. Per tant, és també un text català. I finalment, els 2 últims sants són Just i Pastor, que són uns màrtirs hispanoromans que, segons la llegenda, van ser executats durant la persecució de Dioclecià a Alcalà d'Henares. El culte d'aquests sants és ben atestat a Catalunya des de prou aviat i, de fet, tenen una església dedicada a Barcelona des de com a mínim al segle X, l'església que encara avui es diu de Sant Just i Pastor, el barri gòtic de Barcelona. I el text que trobem aquí és un sermó no identificat que, bé, ara no m'hi puc entretenir, però que té diversos trets que fan sospitar que és d'origen català. En aquest primer grup de sants catalans o bé de tradició catalana, com veieu, doncs, hi abunden els textos locals i poc difosos fora de Catalunya i són particularment ben representats els sants barcelonins o en tradició barcelonina. Això va naturalment en consonància amb la procedència i amb la destinació del manuscrit. A més, també cal destacar la presència de 3 passions del passionari hispànic, que podria ser un indici que aquesta col·lecció hagi servit com a base per la compilació del nostre recull. També trobem diversos sants del sud de França, entre els quals destaquen sobretot 2 sants que són de la diòcesi de Narbona. Es tracta de Pau de Narbona, que està representat aquí amb la seva vita més difosa, i de Baldiri de Nimes. Per Baldiri, en canvi, trobem un dossier únic que és presentat aquí com un sol text, però que en realitat es composa d'una versió de la vita i d'un recull de miracles sobrevinguts al voltant de les seves relíquies a Nimes. Alguns d'aquests miracles són coneguts per d'altres fonts, però d'altres no. Justament n'hem preparat una edició conjunta amb Fernand Pelú, que sortirà a principis de l'any vinent als Annals Tomidi. Amb Baldiri trobem una mica la mateixa tendència que amb els sants catalans, un text rar que només pot haver arribat a Catalunya a través d'una circulació molt local. De fet, el culte de Sant Baldiri està ben atestat a Catalunya com a mínim des del segle X, amb una església dedicada al que avui és Sant Boi de Llobregat, l'església de Sant Baldiri. I bé, de fet, la mateixa població de Sant Boi porta el nom del sant, ja que Boi no és sinó una variant de Baldiri. D'altra banda, també trobem 9 passions de sants ibèrics, excloent els catalans, que hi he tractat, i aquests 9 sants ibèrics són tots màrtirs de l'antiguitat tardana. És possible que vinguin tots d'una col·lecció més antiga, perquè en 7 dels 9 casos el text que hi trobem és sense cap mena de dubte la versió del passionari hispànic. Pel que fa als altres 2, es tracta de textos que, sens dubte, també estan emparentats amb la versió del passionari hispànic, però la seva relació exacta s'hauria d'estudiar millor, perquè han estat una mica reescrits. Ara bé, d'aquests 7 textos del passionari hispànic, només 3 estan copiats sencers i dels altres 4 només en trobem l'inici o bé una selecció de passatges. Aquesta és una pràctica molt típica dels reculls d'ús litúrgic, ja que els textos geogràfics tradicionals sovint eren massa llargs per ser llegits a l'ofici i en molts casos es retallaven de manera una mica matossera i sense massa miraments. Per tant, tot i que aquest no és un manuscrit litúrgic, l'anàlisi de les passions dels sants ibèrics sembla confirmar que el compilador d'aquest manuscrit, per completar la llegenda àurea, es va basar, com a mínim en part, en un recull litúrgic derivat del passionari hispànic.
I finalment, ja vaig acabant, pel que fa als sants restants, una proporció molt important són també màrtirs d'origen tardoantic, però en aquest cas d'una provinència més llunyana. Sobretot abunden, com he dit, els sants orientals o de la península itàlica. En aquest grup, les vides i les passions copiades senceres són molt poc freqüents. Convé destacar com a excepció la passió de Fèlix de Nola, en la versió del Passionari hispànic, perquè es tracta de l'únic text del Passionari hispànic que trobem aquí, protagonista del qual no és pròpiament ibèric. Però en la gran majoria de textos associats a aquests sants no són ni vides ni passions pròpiament dites, sinó notícies de martirologi. I més concretament, com passava per Sant Feliu de Girona, del martirologi de Do. Hi trobem 25 textos o grups de textos del martirologi de Do. La presència de notícies de martirologi a les col·leccions geogràfiques, barrejades amb les vides i les passions, no és un fenomen en la meva experiència que sembli particularment freqüent en la tradició medieval llatina. En canvi, en les meves recerques recents sí que n'he trobat diversos exemples a Catalunya, sobretot en reculls d'ús litúrgic. Com he dit, no és un recull d'ús litúrgic, però, com hem vist pels sants ibèrics, sembla bastant probable que el compilador utilitzés com a mínim un o diversos manuscrits litúrgics per composar aquesta col·lecció. I per què trobem aquesta particularitat a Catalunya? Bé, aquesta és una qüestió que encara estic estudiant, també a partir de l'anàlisi d'altres reculls geogràfics catalans, i de fet hi vaig dedicar la meva comunicació a l'International Medieval Meeting de Lleida fa uns mesos. L'explicació més plausible és pel tipus de martirologi que circula aquí. Per exemple, a bona part de l'Europa llatina i sobretot al centre i al nord de França, el martirologi que més circula és en general el martirologi d'Usuart, que és un martirologi que no es presta massa bé a ser utilitzat d'aquesta manera, perquè les notícies dels sants són generalment bastant breus. En canvi, al Llenguadoc, a l'antiga regió de Septimània i també a Catalunya, el martirologi que més circula i que circula des de més aviat és el martirologi de Do de Viena. I aquest martirologi, el martirologi de Do de Viena, es caracteritza per tenir unes notícies sobre els sants que són anormalment desenvolupades fins al punt que poden arribar a tenir una llargada d'una passió curta. I això fa que siguin particularment ben adaptades per la pràctica litúrgica. Per tant, la meva hipòtesi és que el martirologi de Do té fortuna en els reculls litúrgics catalans justament per la dimensió de les seves notícies. I per això aquí trobem aquesta pràctica que és menys freqüent a altres llocs. I per tant, la seva presència aquí és probablement també una herència litúrgica. Això pot ser perquè aquests textos s'hagin copiat directament d'un testimoni del martirologi de Do, seguint una pràctica pròpia de la compilació dels reculls litúrgics, o bé perquè s'hagin copiat, com sospito que passa també pels textos del Passionari hispànic, no pas directament d'una còpia del martirologi de Do, sinó d'un recull litúrgic basat al seu torn en el martirologi de Do. En aquest manuscrit veiem que, tot i la diferència de funcions, els lligams del recull amb els reculls litúrgics són molt estrets fins al punt de compartir les mateixes fonts. Bé, ja concloc. En conclusió, la col·lecció d'aquest manuscrit sembla organitzar-se d'una manera jeràrquica, per capes. Al nucli, al nivell superior de la jerarquia, hi trobem la llegenda àurea, que és el recull original que es busca completar. I a partir d'aquí, els textos afegits tampoc semblen estar tots al mateix nivell, sinó que s'estratifiquen en funció de la seva importància, i el que determina la seva rellevància sembla ser la seva proximitat geogràfica i la importància del seu culte a Barcelona i a Catalunya. Per això, entre els sants més locals, és a dir, els sants catalans o amb tradició catalana i també els de la diòcesi de Narbona, és on hi trobem els textos més seleccionats i rars. Són textos que sempre són copiats sencers i de vegades fins i tot trobem sants amb més d'un text, una cosa que no passa a la resta del recull. Després hi trobem un segon grup de sants, els sants de la resta de la península ibèrica, que provenen del Passionari hispànic i probablement d'un manuscrit d'ús litúrgic. Es tracta, per tant, de textos força més difosos i menys únics, probablement considerats també de menys importància, perquè si no segurament el compilador s'hauria preocupat de trobar-ne versions senceres. I finalment tenim l'últim nivell, amb els sants més universals i d'origen més llunyà, que estan representats majoritàriament pel martirologi de Do. Aquest és clarament l'últim nivell de la jerarquia per tal d'acabar d'omplir els buits que falten entre la llegenda àurea, les tradicions locals i el Passionari hispànic. Veieu, que l'estudi d'un recull d'aquest tipus és una tasca minuciosa, gairebé d'arqueologia, que consisteix en anar desgranant i identificant els diferents estrats de tradicions que han acabat confluint aquí per un cúmul de circumstàncies.
Doncs, primer de tot per la voluntat del compilador d'aquest manuscrit en particular, però també una mica per les lògiques i les xarxes de circulació dels textos al llarg dels segles i també, per què no dir-ho, per un cert atzar en la seva conservació i difusió. Aquest és un cas d'estudi concret, la radiografia d'una realitat molt particular, però que, connectat a les altres recerques que s'han fet i que s'estan fent sobre la circulació dels textos a Catalunya durant l'edat mitjana, doncs em sembla que permet d'exemplificar bé les diferents tendències de caràcter més general, doncs com ara la connexió a Catalunya amb el sud de França, ben atestada com a mínim des de l'època postcarolíngia, amb l'arribada de textos com el Martirologi de Dó. L'estudi de casos com aquest recull és important, em sembla, perquè permet de veure amb molt més detall com aquestes diferents tradicions són rebudes, interpretades i es cohesionen per tal d'adaptar-se al nou context. Bé, dit això, doncs, moltes gràcies per la vostra atenció. Espero haver-vos aconseguit espero haver aconseguit despertar-vos una mica l'interès per l'estudi dels manuscrits geogràfics i bé, suposo que ara sí hi ha preguntes o comentaris al moment de la discussió. Moltes gràcies.